Hola, vols saber el perquè de les respostes dels exàmens de les convocatòries anteriors? Queda't en el següent vídeo perquè t'explicaré el perquè de les respostes de l'examen de la Junta Qualificadora de la convocatòria de juny de 2018, del nivell C1. Comencem. Bé, abans de tot he de dir-te que perquè pugues entendre les explicacions has d'haver estudiat prèviament tota la teoria que s'exigeix per al nivell C1. Jo t'oferís l'opció d'estudiar-la en classes particulars amb mi o bé amb el curs en línia que trobaràs al web d'Anna Classes. Et deixo tota la informació en la descripció. Però bé, si ja tens assolida tota la teoria, continuem amb l'explicació de l'examen. Bé, en l'examen de juny 2018 de la Junta, el primer text que trobem és el de qui eren els agrimensors romans. Bé, en la pregunta número 6, l'opció correcta és la A, immens parcel·lari. És una pregunta de grafies, ja que immens porta doble M, ja que les paraules que en castellà porten NM, en valencià porten doble M, i parcel·lari doncs, és una paraula que necessita la L geminada. Molt bé, la pregunta número 7, l'opció correcta és la B, feixes. Feixes ve de la paraula feixa i feixa és una parcel·la de terra. Si mires el context del text, veuràs que és la que s'adapta al contingut del text, ja que feixos seria el que en castellà és fajos, no encaixa en el context i l'opció C no existeix. En la pregunta número 8, l'opció correcta és la B, salt. Per què? Perquè saltiró és un salt menut. I si mires el text, ahí posa que és un salt de 1000 anys, per la qual cosa no és un salt menut, sinó que és un salt. I bot és un salt més físic, un bot que puga pegar una persona, o bé per algun esglai o bé per alguna raó. La pregunta número 9, l'opció correcta és la B, a la fi. A la fi és un sinònim de al final. Per tant, així en el text estan dient situant-se a la fi del segle V. Bé, és a dir, al final del segle V. Al fi, l'opció A, en masculí, significa objectiu. El fi en masculí significa objectiu. I als finals l'opció C seria un castellanisme. Eixa no seria mai correcta. La pregunta número 10 és una pregunta de relatiu. L'opció correcta és la B, l'opció del relatiu tònic. Així, les preguntes de relatiu sempre solen generar molta confusió. Per què és l'opció B? Doncs perquè així tenim el relatiu tònic de la qual. De la qual fa referència a alguna cosa. Si vas al text, és de veres que és una pregunta una mica difícil, ja que està fent referència a la menció més antiga. Ves? Aleshores està fent referència a la menció més antiga. És un relatiu tònic que té la funció de fer referència a una cosa. L'opció A és un fals relatiu que en aquest cas no encaixaria, ja que si substituïm l'article per un demostratiu, veuràs que no té sentit. I l'opció C no seria correcta, ja que així han afegit un pronom feble en i no és necessari, és a dir, no té cap funció en aquest cas. La pregunta número 11, l'opció correcta és la C, conceberen. Per què es conceberen? Perquè ve del verb concebre. Concebre és de la segona conjugació. I en l'opció B han escrit el verb com si fos de la tercera i no és així. Aleshores és conceberen perquè l'infinitiu és concebre. La pregunta número 12 és de grafies i l'opció correcta és la C, multitud. Porta com a primera vocal una U i acaba amb D. La pregunta número 13 és una pregunta de pronoms febles i l'opció correcta és la A, en. Molt bé, així anirem per parts. Fixa't en l'oració que diu els textos teòrics dels agrimensors que
Donen compte, són tardans. Molt bé. Ahí has de buscar sempre quin és el verb de l'oració. El verb de l'oració és donen. Molt bé. Sempre el primer que has de fer és trobar el complement directe per veure si el complement directe està dins del text o no. Preguntem al verb. Què donen? Compte. És a dir, el complement directe sí que està dins del text, però ahí encara falta més informació. Què donen? Compte. Molt bé. Però de quina cosa donen compte? Aquesta informació és la que falta, la que no està en el text, per la qual cosa ens fa faltar un pronom feble en, perquè és donen compte d'alguna cosa, dels textos teòrics, bé? És a dir, és un complement circumstancial introduït per una preposició de. La informació que falta és això. Per això necessitem el pronom feble en. Molt bé. La pregunta número 14 és una pregunta també de grafies, compilar, que l'opció correcta és la C, ja que no porta la geminada ni la davant. La pregunta número 15, així és una pregunta de conjuncions, ja que l'opció correcta és la B, ja que. Ja que és un sinònim de per què. És a dir, així fa falta l'expressió ja que per donar un motiu o alguna raó. Si vas al text, veuràs que posa es tracta de textos de caràcter arqueològic que els agrimensors de la dinastia, ja que els agrimensors de la dinastia, també quedaria bé dir perquè els agrimensors de la dinastia Flàvia, bé, ahí ens fa falta una conjunció per argumentar el per què d'alguna cosa. Com que no seria correcta perquè com que s'utilitza quan estem creant una oració condicional i no és el cas. I el doncs tampoc encaixaria així en el context. La pregunta número 16 és una pregunta també de grafies, ja que el verb traçar porta la C trencada. La pregunta número 17 és una pregunta dels sinós, no? L'opció correcta és la B, si no tot junt amb accent tancat. Perquè si no junt amb accent tancat, quina és la seva funció? Afirmar alguna cosa que abans s'ha negat. Si fixes en l'oració, veus que abans hi ha una negació i després amb el si no una afirmació. El si no junt amb accent obert no existís, eixa no mai seria la resposta correcta, en cap cas, i l'opció A, si no separat i sense accent, podria ser correcta si necessitem una oració condicional. Si és una oració condicional, sí que serà correcta, però no és el cas. La pregunta número 18 és una pregunta d'una cosa que sempre sol provocar un poc de dubte. Ells mateixos. L'opció correcta és la A, ells mateixos, ja que sempre ha de concordar mateix, mateixa, mateixos o mateixes, sempre ha de concordar amb el pronom personal. Aleshores, ja que ells és masculí plural, mateixos haurà de concordar en gènere i nombre. La pregunta número 19 és una altra pregunta de pronoms febles. L'opció correcta és la B, cels. Molt bé, i així mirem l'oració. Així posa: els seus predecessors havien fet sobre el terreny quan el que siga havia encarregat assignar terres a les onades. Així, el que sempre hem de fer primer és buscar el verb de l'oració. Quin és el verb de l'oració? Havia encarregat. Més concretament, fixa't que en les 3 opcions que ens donen està el pronom ser. Aleshores el verb és s'havia encarregat. Molt bé. Preguntem al verb. Què s'havia encarregat? Per trobar el complement directe. Què s'havia encarregat? La resposta és assignar terres a les onades. El complement directe sí que està dins del text, però falta el complement indirecte. A qui s'havia encarregat assignar terres a les onades? Aleshores, a qui s'havia encarregat?
als seus predecessors. És a dir, ahir ens falta la informació del complement indirecte. Per això, la resposta correcta és la B, perquè té cels, que dice els és el complement indirecte. I la pregunta número 20, l'opció correcta és la A, successives. És una pregunta de grafies i és una paraula que porta doble C i doble S. Passem al segon text, al segon exercici, que és la invasió verda. Molt bé, la pregunta número 21, l'opció correcta és la B, allotja. És una pregunta de lèxic. Allotja, amb TJ, significa donar allotjament. I així, si et fixes en el context, és l'única que s'adapta, ja que acolleix seria un sinònim de rebre, no encaixa, i allotja amb J, sense TJ, no existeix. La 22, l'opció correcta és la A, d'ençà de. D'ençà de és un sinònim de des de. D'ençà de significa des de. Aleshores, fixa't, si mires l'oració, que és l'única que encaixa dins de l'oració. Seria, la flora del nostre territori allotja moltes plantes arribades d'ençà de temps tan antics o des de temps tan antics que som incapaços de diferenciar-les. Les altres expressions així no tindrien cap trellat. Molt bé. La pregunta número 23. L'opció correcta és la A, nadiues. És una pregunta de lèxic. Nadiues és un sinònim de natives. Significa la mateixa cosa. L'opció B i C serien incorrectes. No són correctes, ja que s'utilitzen grafies que no són així. Nadiues és natives. La pregunta número 24, l'opció correcta és la B, l'apogeu. L'apogeu, ja que és una pregunta de lèxic i és la que s'adapta al context. La pregunta número 25 és una pregunta de guionet. Si la paraula porta guionet o no. I a banda, així s'ha afegit la dificultat que es tracta d'un nom propi. Aleshores, sempre que una paraula tinga un punt cardinal, portarà guionet. Aleshores, amb això ja podem descartar l'opció C. Ara bé, pot quedar el dubte de si Amèrica necessita majúscula o no. Doncs bé, sempre que siga un nom propi amb un punt cardinal, només portarà majúscula el punt cardinal. La segona paraula, no. Anirà en minúscula. Per això l'opció correcta és la A. La pregunta número 26, l'opció correcta és la C. Insospitada. És una pregunta de grafies. S'escriu així la paraula. La pregunta número 27, l'opció correcta és la B, adients. Una altra pregunta també de grafies, no només necessita una D, no en porta dues, o sigui que aquesta és la correcta. La pregunta número 28 és una pregunta de grafies i també de lèxic, no? Ja que l'opció correcta és la A, és al·lòctons, que porta L geminada, i a banda és al·lòctons perquè al·lòctons significa que no és originari d'aquest lloc, no? En canvi, autòctons o aborígens serien els antònims, és que sí que són originaris d'aquesta zona. La pregunta número 29, una altra pregunta de lèxic, l'opció correcta és la C, adventícies. Adventícies significa que es produeixen d'una manera fortuïta, no? Així que és l'única que per lèxic, per context, encaixa. La pregunta número 30, una altra de lèxic. En aquest text hi ha més lèxic en el primer. L'opció correcta és la A, humanitzats. Humanitzats perquè fa referència a ambients humanitzats, un ambient en què l'humà ha canviat alguna cosa, no? És a dir, que ha estat ahí l'humà i que es nota que ha canviat alguna cosa. Ja que l'opció B i C són sinònims i els dos signifiquen que alguna cosa té una aparença humana. La pregunta número 31, l'opció correcta és la B, amplis, ja que amplis ve d'amplitud, i
Amples seria una cosa ampla, que en castellà seria ancho. Amplis en castellà seria amplio i amples seria anchos. Aleshores, així estan parlant d'uns territoris que ocupen territoris molt amplis, és a dir, una amplitud molt gran. La pregunta número 32, una altra pregunta de l'èxit. L'opció correcta és la C, saxen, ja que saxar, és un moviment brusc. És el que en castellà diríem zarandear. És un moviment molt brusc. L'opció B no existís, ja que el verb seria somoure, sobraria ahí una S, i sostrauen seria un sinònim de furtar i ahí no encaixa pel context. La pregunta número 33, l'opció correcta és la A, esgarrifosos, que és un sinònim d'aterrador. Esgarrifants vindria del verb commoure, no encaixa en el context, i escandalosos tampoc. I la pregunta 34, l'opció correcta és la C, pertorbacions, ja que pel seu significat és l'única que encaixa, ja que desoris significa confusió, no encaixaria. I l'última pregunta, la 35, l'opció correcta és la A, partícips, ja que ni la B ni la C són correctes, només és correcta l'opció A. Doncs bé, espero que t'hagin quedat ben clares les respostes i sobretot el per què. I moltes gràcies per quedar-te fins al final del vídeo i ens veiem pròximament. Adeu, adeu!